Si us sembla, són les 10 i 2. Si us sembla, anem començant, val? I bueno, fins entre que presentem, doncs, la gent es pot acabar de connectar. Val? Bueno, primer de tot, moltes gràcies per inscriure's a aquesta xerrada. Segurament la majoria ja heu fet algun tipus de formació o de xerrada per internet, vale? Però per si de cas us expliquem una mica les normes. Sisplau, quan no estigueu parlant vosaltres, tanqueu el micròfon, vale? I així no sentirem sorolls de fons. Després, com que som molts a la xerrada, si voleu fer alguna pregunta, podeu, d'una banda, escriure-ho al xat, si voleu, i nosaltres ho recollim, o si no, aixecar la mà i quan acabi cada presentació, nosaltres obrirem un torn de paraula per poder tenir 5 minuts, 5-10 minuts de preguntes, val? Després de cada presentació. Llavors, sisplau, fem-ho així, tingueu el micro tancat i si algú en el torn de preguntes vol parlar, doncs que aixequi la mà o que escrigui la pregunta al xat, val? Ho farem per blocs. A l'acabar cada presentació, una estona de preguntes. A veure, això. Vale. La xerrada d'avui durarà una hora fins les 11 i bueno, començarem amb una presentació i després parlarem de l'anella verda, de passejades fàcils per l'anella verda i després des de la Casa Nova de l'Ubac al Parc Natural de Sant Llorenç. També parlarem d'això. I després de cada presentació, això, farem una estoneta de preguntes i respostes. Val? I llavors, al final, acabarem amb una petita cluenda i bueno, ja us comentarem que us passarem les dades de contacte dels ponents per si teniu dubtes o voleu més informació, doncs ho tindreu. Un cop acabem la xerrada, us passarem un resum i de més. Així que no cal que apunteu res ara. Ara, simplement, estigueu atents a la xerrada i després ja us passarem un resum i les dades de contacte, també. Després comentar que us ho hem dit pel correu electrònic, però la xerrada la gravarem per si algú no s'ha pogut connectar ara, doncs perquè la pugui veure més endavant. Val? Llavors, si algú no vol sortir al vídeo, a la gravació, doncs que es desactivi la càmera del seu ordinador o del seu mòbil i ja està, d'acord? Llavors, si, simplement això, que gravarem, perquè doncs, si algú no es pot connectar avui, ho pugui veure més endavant. D'acord? Llavors, dit això, passo la paraula a l'Eva García, que és treballadora de l'Oficina Capacitats Diverses de l'Ajuntament, perquè ens expliqui una mica per què s'ha organitzat aquesta xerrada i bueno, hi ha alguna cosa més que vol compartir amb la resta. Així que, Eva, si vols... Molt bé, gràcies, Pablo. Bueno, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a aquesta xerrada sobre passejos fàcils que està inclosa en el cicle de xerrades a prop teu, que va començar ja fa uns mesos. Amb aquesta activitat iniciem les activitats del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que se celebra el 3 de desembre i que inclou una programació de diferents actes oberts a tota la ciutadania i que aquest any giren entorn del dret a l'esport. Les activitats comencen avui i duraran fins al 3 de desembre amb un format virtual a causa de la situació sanitària. Us concretem que demà i fins al 3 de desembre tindrà lloc la primera cursa solidària en línia per les capacitats diverses que convidarà a la ciutadania a fer quilòmetres, ja sigui a peu, rodant, en bici, cadira de rodes,
per fer visibles les persones amb capacitats diverses. L'evolució de la cursa es podrà seguir diàriament mitjançant una pàgina web que publicarà fotos dels participants i anirà sumant els quilòmetres que fa cada participant. L'objectiu d'aquesta cursa serà arribar a Ucraïna, concretament a la ciutat de Nikopol, una ciutat a la que també s'ha convidat a participar a la cursa. Us ensenyarem ara les pàgines web de l'Ajuntament on podeu trobar informació tant de la programació del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Aquí està posat la xerrada que estem realitzant ara. I després aquí trobareu més informació de la cursa solidària, que ara us explico amb més detall, perquè la idea és que aquesta xerrada també us serveixi per agafar idees per sumar quilòmetres per la cursa. Aquí hi ha la resta d'activitats que es faran pel Dia Internacional, l'acte institucional que es farà el 3 de desembre. Simplement, Eva, afegir que els hi passarem l'enllaç amb el correu electrònic que s'han apuntat, que els hi passarem l'adreça, o sigui que tindran l'adreça per connectar-s'hi quan s'acabi això, la xerrada. Perfecte. Sí. Doncs aquí teniu aquest enllaç que us enviarem, on es tracta de que cada un participi. Es pot participar cada dia, a partir de demà fins al 3 de desembre, i tots els quilòmetres sumen. I l'objectiu és arribar a cobrir els 2.600 quilòmetres que ens separen de la ciutat de Nikopol. Aquí teniu les instruccions, que ara no entrarem en detall perquè podreu tots consultar la web, però us volem animar a participar perquè pensem que, també amb les idees que avui agafareu tant de l'Anella Verda com del Parc Natural, doncs als voltants de Terrassa també hi ha itineraris molt, molt macos. D'acord? I, ja no m'extenc més. Moltes gràcies i dono el pas als companys, a Marga i a Enric. Doncs jo mateixa començo. Hola, bon dia. Gràcies per donar-me l'oportunitat d'explicar-vos algunes passejades fàcils per l'Anella Verda. Jo sóc la Marga Rodríguez, sóc la responsable del Servei de Recursos Naturals i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, del Servei de Medi Ambient. I us explicaré una mica el que és l'Anella Verda. L'Anella Verda és aquest espai que tenim al voltant de la ciutat, que té unes 4.400 hectàrees, i això, perquè ens entenguem què vol dir, és, imagineu, uns 3.142 camps de futbol. Doncs això són els entorns de Terrassa, els boscos, els camps, els camins que tenim per Terrassa. És un projecte de ciutat que es va encetar el 2012 i el que volia era protegir aquests entorns naturals que tenim i fer possible que la gent pogués fer activitats com les que avui plantegem, passejar, córrer, simplement gaudir de la natura. Us faré una presentació. Bé, doncs com us deia, això, l'Anella Verda, un espai natural per gaudir-ne, un espai al voltant de Terrassa que podem utilitzar per fer totes aquestes activitats. Perquè us feu una idea una mica més, més real del que us estic explicant, hem preparat un vídeo que dura 3 minutets i després us explico més coses. El pots posar, Pablo? Sí, el poso. A veure. Sí. Thank you.
Ya lo jodí otra vez. Estaba bien, yo lo jodí. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. És una bona, un bon resum del que és l'anella verda. Després us explicarà el company Enric els recorreguts pel Parc Natural. L'anella verda, que jo us explicaré, és aquella més propera a la ciutat. Però sí que és veritat que Terrassa té part de Parc Natural, té gairebé 800 hectàrees de Parc Natural. Per tant, ara es veu la meva presentació, espero que sí. Sí, jo, bueno, sí. Jo no la veig en gran, no sé si... La puc deixar de compartir un moment i tornar a compartir, per si de cas. Sí, sí, pots, exacte, tornar a compartir. Sí. Vale, ara sí. Sí, i ara la puc... Ara sí, eh? Sí. La vull posar sencera. Amb l'F5 hauria de funcionar. Farem així. Doncs bé, espero que ara el pugueu veure bé. Veig que sí que es veu. Doncs una mica en el vídeo ja podíem, era un bon resum del que és l'anella verda, però us he volgut posar algunes fotografies també per anar-vos explicant. Aquests són els boscos que podrem trobar a l'anella verda, uns boscos formats per pins, bàsicament, i alzines i roures, que són els arbres que més habitualment podem trobar. Aquesta fotografia és d'una àrea d'estada, d'un lloc on podeu seure, descansar al costat del torrent de la Batzuca, i ara en els recorreguts que us presentaré i surt. Hem vist que també hi ha camps de conreu. Ui, potser apagueu els micros quan... Perquè crec que hi ha algú altre parlant. Doncs hem vist també en el vídeo que hi ha molts camps de conreu. És una zona, la Plana del Vallès i especialment l'Anella Verda, on hi ha molts camps de conreu dedicats al farratge, al cereal. Quan nosaltres passegem per l'Anella Verda podem veure aquest paisatge que veiem en aquesta fotografia. I també hi ha molta gent que viu del camp. Per exemple, aquí veiem un senyor a la seva horta. Hi ha molta gent que viu d'aquestes activitats que poden fer al camp i que són l'agricultura i la ramaderia. I després també hi ha moltes masies que al llarg dels recorreguts que també us presentaré ara podreu conèixer. Són masies moltes vegades del segle XIII, XIV, XV, molt antigues i que estan protegides també.
I per altra banda, també quan passegem ens podem trobar doncs, tota la fauna que hi ha en aquesta anella verda, des de mamífers, ocells, doncs aquí veiem serps, eriçons, també el porc senglar i també aquests ramats d'ovelles que ja sortien al vídeo i que també pasturen per tot el territori de l'anella verda. A més d'aquestes camps, boscos, masies, també n'hi ha els camins de l'anella verda, que és el que ens interessa a la xerrada d'avui, veure per on podem passejar i sumar aquests quilòmetres que deia la companya Eva. Doncs aquesta xis en vermell és tots els camins que n'hi ha dintre de Terrassa, dels entorns naturals de Terrassa, i d'aquests escollirem uns quants per explicar-vos tres recorreguts que són fàcils. Tots aquests camins que veieu abans, hi ha un de circular que uneix diferents trams i dona la volta a Terrassa. Creiem que aquest és un camí ideal per fer, perquè es veuen tots els paisatges que tenim a l'anella verda, però sí, és veritat que és un recorregut molt llarg, té 35 quilòmetres, i per tant ja és molt difícil que algú els pugui fer, diguem, tot seguit. Per tant, en aquests recorreguts que ara us plantejarem, es fa trossets d'aquest camí circular que dona la volta a tota Terrassa. Aleshores, això que us deia, aquest camí circular el plantegem per trams, perquè la gent pugui sortir de casa seva, arribar en autobús, també caminant, o si algú necessita també en vehicle, als llocs des d'on podrem sortir de la ciutat per conèixer l'Anella Verda. A la pàgina web de l'Anella Verda, que després us passarem els enllaços perquè la pugueu consultar, teniu un plànol com aquest, un mapa, on podreu descarregar-vos algunes dels tracks, alguns dels recorreguts que explicarem avui. I també tindreu aquesta imatge, on aquestes boletes verdes que veieu a la imatge són els llocs d'interès. No us preocupeu perquè quan aneu caminant o fent esport o en bicicleta o amb la cadira de rodes podreu veure aquesta senyalització als entorns que també sortia al vídeo i aquí us podreu bueno, fixar-vos bé en la distància i les direccions per no perdre-us. Llavors, en aquests recorreguts que explicarem ara tot seguit hi ha senyalització. Per tant, aquesta senyalització amb el color i aquest model, no? amb el fons negre i tal, és el que ens anirà guiant durant tot el recorregut. Abans d'explicar-vos aquests recorreguts fàcils, també m'agradaria parlar del Centre d'Informació Ambiental Can Bon Vilà, que està a la finca de Can Bon Vilà, que això està on hi ha aquest cercle vermell a la foto, és perquè us ubiqueu una mica a sobre del camp de golf, que no sé si el coneixeu, a tocar del terme ja de Sabadell, i aquí trobareu un centre d'informació que està obert de març a novembre, exceptuant el mes d'agost, amb un horari que teniu aquí, els caps de setmana i festius, de 10 a 18 hores, i entre setmana està tancat, a no ser que algunes escoles o grups concertats ens digueu que voleu venir, i aleshores sí que es pot adaptar l'horari. En aquest horari de cap de setmana trobareu monitors i monitores que us explicaran recorreguts també al voltant del CIAP, que nosaltres diem, d'aquest centre. Aquest equipament de l'Anella Verda està al camí dels plans de Can Bon Vilà, aquí on us assenyalava en el plànol anterior, i podeu arribar tant en transport públic a través de la línia 1 dels autobusos de Terrassa, com amb cotxe, que podeu venir des de Mossèn Oms, des de Terrassa, per la carretera Castellà, o si veniu per la Nacional 150, venint d'altres indrets, o de Terrassa, però per la Nacional 150 també heu d'agafar la sortida en direcció La Mola, que és l'hotel que hi ha al golf. En aquest centre, en el CIAP, també teniu una zona d'aparcament de plaça de mobilitat reduïda per a aquells que ho necessiteu. Doncs aquí, en aquest centre, podreu veure molts recorreguts d'aquests que explicaré jo i d'altres i podreu conèixer una mica més l'Anella Verda. Volia també destacar que en el Centre d'Informació Ambiental també es fan programes d'activitats
bueno, en aquest cas us he posat aquí la de la tardor del 2020, que malauradament ara hem hagut de suspendre algunes activitats per al tema de la Covid, però en el tardor, primavera i estiu són activitats que va dirigit a tots els públics i totes les activitats són gratuïtes. Esteu atents perquè a les xarxes socials o a la pàgina web normalment es publiciten aquestes activitats a les que us podeu inscriure. Marga, no sé si t'hem perdut la veu. Pep, yo la siento. Sí, la, la veía ella, pero no veo la imagen. Yo veo los compañeros. Hola, ¿em sentiu ara? Sí, sí. Pero no te vemos. Jo, a veure... Vaja, està. Aquestes coses... Vale, a veure... Jo crec que ara millor, eh? Crec. Jo ara torno a veure. Vale, potser he perdut la cobertura. No ho sé. Bueno, em veieu a mi i veieu la presentació, no? 700, sí. Sí. D'acord. Important que veieu també els recorreguts que us posaré ara. No. No veieu la pantalla? No. Sí, la presentació es veu, la presentació sí, de la sala de Santa Fe. Sí, la pantalla sí. Però la senyora que no ve la pantalla, si en los cuadritos donde se nos ve a nosotros, clica en uno que se ve un mapa, lo verá en grande. ¿Ve usted los cuadritos donde estamos todos nosotros? Hay uno que se ve un mapa. Si aprieta ahí, lo verá en grande. No sé. Bé. Bueno, m'aneu dient, eh? Si no em sentiu o si es perd, no sé què ha pogut passar. Bé, els tres recorreguts que us volíem presentar avui, el primer és el de la Serra de Magdalena, que té una distància de 4 quilòmetres. I és un recorregut molt planer i bastant fàcil. Perquè sapigueu una mica on és, us he posat aquest mapa, aquest recorregut que us proposem està entre la Riera de les Arenes i la urbanització de la Font de l'Espardanyera. Ara, en la següent imatge, us explicarem com podeu arribar. És per conèixer tots aquesta serra que tenim aquí, que és la Serra de Santa Magdalena, i també podeu conèixer els camps de conreu, que abans us explicava que hi havia l'anella verda, i una mica de bosc, també. Doncs he posat aquesta imatge, que és una imatge extreta directament de la guia de l'anella verda, que també estarà disponible a la pàgina web, que després us posarem l'adreça. I aquí podreu veure aquest recorregut i altres. Per iniciar aquest recorregut, si voleu iniciar-lo des de l'Avinguda Font i Seguer, podeu accedir-hi en autobús a través de la línia 1. També podeu, si necessiteu venir en vehicle, també és una zona molt fàcil per deixar-lo en aquest polígon industrial de Can Petit. Aquest recorregut que us proposem el que fa és donar la volta a aquesta serra reconeixent algunes de les masies, que també us he explicat que hi havia masies a l'anella verda, i en aquest recorregut podreu veure la masia de Can Petit, també podreu veure la masia on tenim Santa Magdalena de Puigbarral, que hi ha una granja de vedells, i també a la Torre Mossèn Homs, que és on està l'escola d'hostaleria municipal. I també davant hi ha una residència d'avis de Mossèn Homs. Aleshores, no sé si es veu bé el cursor, però el que us volia explicar és que podeu iniciar el recorregut des d'aquí, fer la Font i Seguer, recórrer, també podreu conèixer la Riera de les Arenes i després enfilar-vos pel Camí dels Monjos, que és un camí que uneix originàriament unia els monestirs de Sant Pere, també el de la Mola i el de Sant Cugat, bueno, de Sant Cugat, Terrassa i la Mola, per això s'anomena el Camí dels Monjos, i també podreu fer un tram del Camí dels Monjos, que és aquest que jo ara segueixo i que veieu aquí en color taronja o groc. I tornar a aquesta altra rotonda, que és la rotonda de la carretera de Castellà.
I d'aquí, si encara teniu ganes de caminar, podeu arribar fins a la torre Mossèn Homs. I allà teniu per descansar, bancs, una font, també. I és un bon recorregut que té. Perdoneu un moment. Hola? Hola? Sí, mira, és que... Hola, sóc el Pep del Servei de Rehabilitació. És que m'estan enviant missatges diversos participants que tenen dificultats en veure la presentació. No sé si podríem donar algunes indicacions per facilitar que vegin la presentació, perquè, bueno, s'ho estan perdent, em sap greu. Mira, anem a intentar una cosa, vale? Perquè apretaré un ajust, a veure si ho veuen, eh? Un segon. Val. A veure, perquè posaré que tothom vegi la meva pantalla, diguem. A veure si així es veu. A veure, un segon, eh? A veure, Júlia... Potser era fàcil ara... que jo... Pues... Sí, espera, un segon, eh? Comparteixo la teva pantalla. Tu com tens posat de nom d'usuari? Marga, com ho tens, la Marga. Presentació? Marga. A Marga, vale. Sí. Doncs a veure si ho veuen ara. Aviam, jo sí que ho veig, aviam si em van confirmant que ho veuen. Seguiu. Gràcies, eh? De res. Va. El que intento és tornar una mica enrere, menys fins aquí, perquè em sap greu que s'ho hagin perdut. Doncs aquest, el recorregut que us deia, aquest, entre la Riera de les Arenes que veieu aquí i la urbanització de la Font de l'Espardanyera, conèixer tota aquesta zona i el Camí dels Monjos que passa per aquí. Aleshores, jo veig bé la presentació, espero que m'aneu seguint. La podeu iniciar, podeu arribar en transport públic, en bicicleta o caminant fins a la rotonda de la carretera de Castellà, i aquí jo us proposava, podeu fer-la en el sentit que vulgueu, però us proposava començar-la per l'Avinguda Font i Seguer, recórrer tot el lateral de la Riera de les Arenes i després agafar el Camí dels Monjos per tornar a aquesta rotonda. I si us deia, si encara teniu ganes més de caminar, doncs podríeu acostar-vos a la Masia Mossèn Homs, on està l'escola d'hostaleria. I allà podeu trobar un banc, també una font amb aigua, per si voleu, doncs això, recuperar forces. Aquest recorregut té, això que us deia, 4 quilòmetres. Té una dificultat baixa i podreu conèixer això, un tros de la plana vallesana, podeu conèixer una mica els camps de conreu i la serra de Santa Magdalena. I també la Riera de les Arenes, que és aquest curs d'aigua que travessa la ciutat i que en aquesta part del recorregut doncs l'hem arreglat i hem fet plantacions d'arbres perquè quan creixin tingueu ombra per poder passejar en aquest indret. I aquí us he posat dues imatges del que podreu veure en aquest recorregut. Aquí hi ha dues indicacions que sempre posem, que quan aneu i visiteu els camps, doncs no ens sortim dels camins i no trepitgem els camps perquè, com us he explicat abans, doncs hi ha molta gent que viu d'això, dels conreus. En tot el recorregut, i si heu de creuar alguna carretera, doncs també atenció a aquest trànsit de vehicles, però en principi durant el recorregut que us plantegem, no en els accessos, però hi ha voreres i està prou bé perquè no tingueu problemes amb els cotxes. A veure, el segon recorregut que us proposo també és aquí al costat del camp de golf. El barri més a prop que tenim és les Arenes, la Grípia, i el recorregut és el que posa el cercle vermell i discorre, va per sobre de la via del tren de Renfe. Aquest recorregut, ara veureu que precisament es pot iniciar en el CIAP, en el Centre d'Informació Ambiental. Per tant, podria ser un dels recorreguts que aprofiteu a conèixer el Centre d'Informació i podeu fer aquest recorregut, que també és molt fàcil. Una miqueta més llarg, ara el veurem. Doncs, veieu, aquí on tinc el cursor ara, és el Centre d'Informació que us he explicat abans, i aquí podreu conèixer també els monitors i monitores que hi ha allà us podran indicar aquest recorregut, perquè és un recorregut que és molt conegut des d'aquí, des del CIAP. Podreu conèixer, seguint el color aquest
de color groc o taronja, és el camí del torrent de la Batzuca i podreu veure doncs, un altre torrent també, caminareu al costat del torrent de la Batzuca, que és, també és molt bonic, i veureu els camps i veure els boscos que us deia que també tenim aquí a Terrassa d'Alzines, en aquest cas especialment. Aleshores, podeu córrer tot el torrent de la Batzuca fins a la via del tren. Allà podreu tenir una visió de Torre Bonica, de l'antic sanatori de Torre Bonica, passar per sobre de la via del tren i tornar pel camí vell de Sant Quirze Matà de Pere fins una altra vegada a Mossèn Oms, que ja us he explicat que és l'escola d'hostaleria. Per tant, aquest recorregut es pot fer des del Centre d'Informació Ambiental, on podreu deixar el cotxe, si heu vingut en cotxe o la bicicleta, o si heu vingut caminant o en el transport públic, aquí teniu les línies, la L1, que és la mateixa que utilitzàvem per arribar al recorregut que us he explicat abans. Aquí podrem conèixer sobretot el torrent de la Batzuca, que us deia. Té una distància de 7 quilòmetres. L'hem qualificat com a de dificultat baixa perquè és molt planera i els camins són de terra, com aquest que podeu veure a la imatge, que és des de la zona de l'àrea del Pi Gros, que també hi ha. És la primera imatge que us posava quan us parlava de boscos, era d'aquesta zona d'aquí, on podeu seure, descansar o simplement estar aquí a la ombra, si fa sol. I aquí, bueno, aquesta imatge que us he posat aquí és del perfil de les pujades i baixades que té aquest recorregut de 7 quilòmetres. I l'últim recorregut que us volíem explicar és un recorregut que diguem, està més al sud. Hem anat de nord a sud i ara aquest és el que passa per sota de la via del tren i sobretot us farà conèixer Torre Bonica, la finca de Torre Bonica, que és per sobre de l'Hospital de Terrassa que veieu aquí. I aquí tenim el camp de golf, l'Hospital de Terrassa i la finca de Torre Bonica, que és l'antic sanatori, que ara és un edifici que està aquí al mig. I aquí també podeu arribar en transport públic o podeu, també hi ha llocs habilitats en les sortides. Per exemple, si sortim de la carrer de Ciutat Real, allà on està l'estació de Renfe, de Terrassa Est, allà teniu per deixar el cotxe o podeu arribar en transport públic a través de la línia 3. D'autobusos. Vale? Una vegada esteu aquí, heu arribat en tren, caminant o en cotxe, podeu prendre el camí aquest verd que tenim aquí, pel camí de Sant Quirze Matà de Pere, passar per conèixer el sanatori de Torre Bonica, que es veu des del camí, seguir el camí verd cap al sud i després podeu tornar pel camí de Sant Quirze a Sant Julià, veient també un altre masia que tenim aquí, que és la masia de Can Canya, direcció nord cap a la via del tren i després tornar pel baixador de Torre Bonica. Aquestes rutes que expliquem ara les podreu trobar a la pàgina web i us podreu descarregar aquest plànol, que ara potser explico moltes coses de cop i és més difícil de que ens en recordem, però després això ho podreu tenir allà i us ho podreu imprimir o ho podreu tenir al telèfon mòbil. Aquest és un recorregut també molt fàcil, és més curtet que l'anterior, fa 4 quilòmetres i podreu conèixer sobretot això. Aquesta foto que hi ha aquí és la foto de Torre Bonica, de l'antic sanatori que us deia. I al fons veieu la Mola, que això ja és el parc natural. En aquests, també pensem que és de dificultat baixa perquè és molt planera. Els camins també són de terra, en la seva majoria. Aleshores, us dèiem, trobareu la informació a la web de l'Anella Verda. Com que això ho tindreu, ja ho podreu després buscar en aquesta adreça que us posava aquí, de l'Anella Verda, i en l'apartat d'itineraris estan explicats aquests tres itineraris, el de la Serra de la Magdalena, el de Torrent de la Batzuca i el de Torre Bonica. I després també us recomano que esteu atents a l'Instagram de Medi Ambient perquè moltes vegades s'anuncien, això que us deia, les activitats del Centre d'Informació Ambiental o es van publicitant recorreguts que podeu fer. Espero que us hagi vist la presentació.
sinó, bueno, com que la tindreu tots, la podreu consultar, però si teniu alguns dubtes us podeu contactar a mi a través d'aquest correu electrònic que també us deixo aquí. Ara és més fàcil amb el correu que per telèfon, però allà estem, al Servei de Medi Ambient, a l'Ajuntament, i res més. Us deixo aquesta imatge que també ha sortit en l'explicació, la masia de Can Canya, aquesta masia que hi ha aquí, ja també la podreu veure en els recorreguts que us hem explicat, i al fons tenim la mola. Doncs espero que us hagi agradat i que pugueu seguir aquests recorreguts que hem considerat que són prou fàcils per seguir sumant aquests quilòmetres. Vale. Doncs deixo de compartir. Moltes gràcies, Marga. Si us sembla, com que anem una mica justos de temps, donem pas a l'Enric perquè ens expliqui una mica el Parc Natural i la Casa Nova. I després deixem al final el torn de preguntes pel final, val? Després de la presentació de l'Enric. Penseu-lo i fem al final obrim un torn únic, val? I podem preguntar de tot el que hem escoltat. Doncs, Enric, si et sembla. Merci, Pablo. Bon dia a tothom. Jo el que explicaré serà més doncs, les opcions que tindríem en el parc natural, que són infinites, i aleshores en faré algunes propostes en concret. Jo em dic Enric Datzira, jo treballo a l'empresa CIMA, que es dedica a l'educació ambiental i a la divulgació també, i també treballs d'educació en l'art i en el patrimoni. No? En aquest cas doncs, parlarem més de la divulgació i l'educació ambiental. Bé, jo també he preparat una presentació que ara ho compartiré i així m'ajudarà també anar-se presentant propostes que pugueu fer i que espero que us animeu. En qualsevol cas, també comentar que a Terrassa tenim molta sort, eh? Fixeu que tenim l'anella verda, que tenim al costat de casa, en un moment, i ara també parlarem del parc, que tenim també a tocar. Val, vaig a compartir... Jo em sembla que s'havia de fer finestra d'aplicació, oi, Pablo? Sí. I ara no sé per què no em deixa compartir això. Ah, vale. No, o no. A veure. Ara no. Abans m'ha anat perfecte. Però, sí. Va, suposo que abans no era... És més emocionant ara, no? A veure. Exacte, el directe. A veure, sí. jo poso... Perdoneu, la resta. La finestra de l'aplicació és correcta? Sí. Sí. Tens el PDF obert, no? Sí, no sé si el tanco i el torno a obrir. Sí, però prova això perquè a vegades vale. No sé, dona algun, vale, algun error. Vale, així està bé, perquè així mentrestant la gent doncs, pot anar pensant les preguntes per després, de l'anella verda. I sí. Deixem una mica de temps per digerir i pensar. Ara sí, tu. Perfecte. Val, doncs aquí la tenim. No sé si ara ja es veu. Sí. Val, perfecte. Val, doncs, veus, jo he titulat la xerrada Activitats accessibles i inclusives al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'UAC. M'he deixat la T i tot a Sant Llorenç del Munt. Aleshores, són activitats que mirem de que hi pugui accedir tothom, que és una de les obsessions ara que tenim des de la xarxa de parcs, de fer activitats que siguin per tothom. No? Jo explicaré propostes en concret de Sant Llorenç, però la xarxa de parcs de tota la Diputació de Barcelona són 12 espais i aleshores aquestes activitats també les podrem trobar a d'altres espais naturals, perquè també podem anar i podem variar. Val, doncs comencem amb les propostes. Primer, unes quantes imatges del parc, no? Tots el coneixem, els de Terrassa, per nosaltres és molt identitari aquest parc amb aquest paisatge tan espectacular, no? Amb protagonisme de la roca i aquestes cingleres tan bèsties, no? Tan feréstegues i com les combina amb aquests boscos, ja sigui de pins, d'alzines i també algunes rouredes que també veurem després. És un paisatge fantàstic, eh? Aquí tenim, per exemple, la Serra de l'Obac, que abans veiem la Mola i la Serra de Sant Llorenç. El parc té dues serres. Una és la de Sant Llorenç, l'altra, la de la Serra de l'Obac. De fet, Terrassa, el territori que tenim del parc corresponent a Terrassa,
és més de la Serra del Bar, eh? Però també és aquest paisatge tan, tan diguéssim, feréstec, amb aquest protagonisme de la roca i dels boscos. Eh? Finalment, també la Pola, també la Serra del Bac. Bé, doncs jo començaré, faré una proposta de dos itineraris ben diferents. Un que comença, un de la Serra del Bac, i de l'altre serà doncs a la Serra de Sant Llorenç. Els he escollit perquè són fàcils d'accedir, tant amb cotxe, i en el cas del segon itinerari també podríem utilitzar el bus parc com a transport públic, perquè són adaptats, en el sentit de que hi podem anar amb cadira de rodes o persones amb mobilitat reduïda i també amb persones amb visió reduïda, també, no? Aleshores, també els he escollit per això. I perquè són prou diferents l'un de l'altre. Començo pel primer, que és a la Serra de l'Obac, i l'he titulat De la Casa Nova de l'Obac a l'Obac Vell. Veiem aquí les fotos, les dues cases, no? Les dues masies. La Casa Nova i l'Obac Vell. Són de la mateixa família dels Obac. Una era la moderna, que es van fer al segle XIX, i l'altra era més l'originària de la família quan es va establir la Serra, l'Obac Vell. El que farà aquest itinerari és unir aquestes dues masies, per tant, podem començar des de la Casa Nova i acabar a l'Obac B. Val a dir que també hi ha la proposta d'una extensió, perquè aquest itinerari són uns 1.500 metres, un quilòmetre i mig, el primer que he dit, però després ho podrem extendre des de l'Obac Vell fins a la Font de la Portella. Tanmateix, aquest altre segon tram, que és un quilòmetre i mig més, no està adaptat, és a dir, el terreny ja és descender i, per tant, l'accessibilitat redueix molt, val? En qualsevol cas, però, és una proposta. Una pregunta, Enric, què seria mitja hora, més o menys, de recorregut o una hora, o més o menys? A veure, l'anar i tornar és un itinerari que no és de ronda, el que ens proposava la Marga era més de donar una volta. Aquí és d'anar i tornar pel mateix camí. Aleshores, el primer tram, que és Obac, Casa Nova de l'Obac i Obac Vell, és un quilòmetre i mig, això en mitja horeta es pot fer, però també depèn el que tu et vulguis distreure al llarg de l'itinerari. No? Si vols fer l'ampliació, jo crec que sí, que una hora ja has de comptar. Després, depèn de com anem de liats, si anem nosaltres sols, si no anem amb nens, potser ja cadascú se sap el seu, diguéssim. Aquest itinerari es caracteritza per una cosa, que és que hi ha bastant patrimoni humà al llarg de l'itinerari, d'acord? I aleshores podrem descobrir aquest patrimoni, no? Des de la Casa Nova, que ja veiem, a l'Obac Vell, però d'altres també. I aleshores, m'agrada escollir-lo també per aquestes característiques. I és un itinerari que en principi està bastant tapat, és a dir, recorrem bastant terreny, bastanta ruta, una mica emboscats. Val? Veurem paisatges, però estarem sobretot per dins d'un alzinar, que és molt bonic, també. Val? Estem a mirar una mica les característiques, si us sembla. Aleshores, el punt d'inici és a la Casa Nova de l'Obac. Està situada a la carretera de Terrassa a Rellinars. Aproximadament al quilòmetre 9,5, 9,5, hi ha l'entrada cap a l'equipament a mà dreta, que és una pista no asfaltada, però de fàcil accés amb cotxe, i podrem aparcar a baix. Després ja veurem que, en cas de necessitar-ho, persones doncs, amb mobilitat reduïda, podrem tindre un aparcament més a prop de la casa, a dalt, val? I per tant, facilitar l'accés. Val a dir que és un centre d'informació que és accessible, en el sentit que ja veureu doncs, que hi ha l'aparcament a dalt i també tot de rampes, ara ho veurem. I a dins trobarem també un informador o una informadora que ens pot ajudar a programar una mica la nostra visita. Si volem fer aquest itinerari, ens pot explicar més detalladament com fer-lo, val? Això sí, el seu horari són dissabtes, diumenges i festius, de 10 a 3, tot el matí, i també podeu trucar en el telèfon que apareix aquí. D'acord? Si volguéssiu fer visites entre setmana, també hauríeu de trucar, però concertar-ho abans.
D'acord? Aleshores, això que us deia, hi ha un aparcament a dalt per persones doncs, que tinguin mobilitat reduïda i, per tant, accedeixin després en pla fins a la casa nova. I també tot un sistema de rampes per accedir als equipaments. Hi ha un restaurant també molt a prop que també s'hi pot accedir amb rampa. I a la casa nova també. I dins la casa nova, que hi ha el centre d'informació, però també hi ha exposicions que podeu visitar, hi ha un ascensor que ens permet doncs, desplaçar-nos a partits. D'acord? Bé, doncs aquest és el punt d'inici. Anem a veure una mica l'itinerari. El punt d'inici de l'itinerari en concret és al costat de, o al darrere de la casa nova. Aquí es veu a l'inici de l'itinerari dues coses o més. Una, que és un itinerari que té un asfalt especial i això ens permet, i és molt planer, i això ens permet que hi accedeixi un munt de gent. No? El tema és que accedir als equipaments del parc està bé, podem informar-nos, podem veure exposicions, però també el que ens interessa és que la gent s'hi pugui endinsar, no? Que tothom s'hi pugui endinsar. I aquests camins faciliten a molta altra gent endinsar-nos dins el parc. Veieu aquest asfalt, per una banda. També tenim aquestes barres, aquesta tanca, diguéssim, de fusta al costat, amb una barra, diguéssim, de fusta per aquí baix, que això ens serveix per l'orientació en persones amb visibilitat reduïda, i amb el bastó, doncs aquí es poden anar orientant i anar resseguint tot el camí. I també al llarg del camí tenim reposadors, que són un tipus de banc que ens permet descansar. Això a vegades amb persones doncs, que són més grans o que tenen una mobilitat també, tot i que poden caminar amb una mobilitat més reduïda, permet fer descansos al llarg del camí. I també aquí aquestes dues plaques ens indiquen que el camí està senyalitzat. Per tant, doncs, no ens podrem perdre. Aquest camí que passa sobretot per dins d'un alzinar val a dir també que té unes vistes fantàstiques a Montserrat, això ens quedaria a l'esquerra al llarg del camí i per tant sí que està tancat però també tenim vistes molt boniques. Us recomano la posta de sol, si pot ser allò a la primavera o quan el dia s'allarga una mica, és fantàstica la posta de sol quan el sol se'n va per darrere de Montserrat. On arribem? Doncs arribarem aquí a l'Obac Vell que us deia abans, no? Són uns 800 metres, arribarem a l'Obac Vell. Aquí sí que hi ha una certa pujada, per tant, si anem amb cadira de rodes, tinguem en compte que hem d'empujar una miqueta més, però és accessible, no hi ha problema. Aquí veiem la part exterior de l'Obac Vell, és un mas, la runa és un mas que havia sigut prou gran, amb diferents elements. Aquí tenim la torre, per exemple, una torre de guaita, que hi havia, perquè hi havia el dipòsit d'aigua i tot el sistema d'aigua i de corrals, i aquí l'entrada a dins del mas. La torre el que feia era vigilar el camí, veieu que està, diguéssim, guardant el camí. Això és en èpoques de bandolerisme o de guerres carlines, etc. Era important per funcions defensives. No? A l'Obac Vell s'hi pot entrar. A la fotografia de la dreta veiem també el portal, que veiem abans des de fora, i s'hi pot entrar. I hi ha panells interpretatius. Per tant, una estada dins de l'Obac Vell és molt agradable, perquè hi toca el solet, el dia que en fa, hi ha bancs per seure, i fins i tot doncs, podem consultar aquests plafons i conèixer una mica la història d'aquest mas, no? I d'una mica de la família que hi va viure, no? Fixeu-vos, a més, que és com l'estampa perfecta del romanticisme, amb aquestes parets antigues, diferents sistemes de construcció, i l'heura, aquesta l'hem posat nosaltres perquè es faci més romàntic, i aleshores és un lloc maco d'estar-s'hi una estona. Val? Aquí acabaríem la primera part i tornaríem cap a la casa nova, que per cert també és maca de visitar per l'edifici mateix. Però si fem l'extensió, si seguim, el camí el trobaríem passant per sota de la torre, aquest túnel que passa per sota de la torre i que va cap a l'ermita, que també hi ha una petita ermita. Perdoneu la fotografia, que és horrorosa, però no n'he trobat cap altra. I fixeu-vos que el camí passa per sota de la torre, mireu l'arc, i pel costat de l'ermita. Si seguim, ens anirem emboscant per un camí ja sender, que és bastant planer, tot i que hi ha algun punt de dificultat, de graons, de pedra. I anem transitant, bàsicament, per dins d'un alzinar bastant dens i molt bonic. És un bon exemple d'alzinar,
si volem descobrir aquest bosc tan típic de Sant Lloret. I ens podrem visitar prop del vell camí, 100 metres més avall, un pou de glaç. Per tant, allò que us deia del patrimoni més cultural, en aquest cas no és un mas, sinó que és una indústria de muntanya antiga, que era com s'aconseguia obtenir el glaç abans, no? Abans que les neveres existissin. Aquests pous el que feien era mantenir el glaç que s'havia fet a les carenes, no? Durant l'hivern, i que es tallava en forma de bloc i es posaven dintre aquests forats que es feien a terra per aïllar-lo de la calor. Aleshores, el que permetia això és aïllar-lo del sol i poder-lo després treure a l'estiu i vendre'l. Per tant, és una activitat econòmica, bueno, doncs que aprofitava els recursos de l'entorn. No? Fixeu-vos, doncs, el podreu consultar. També té un panell, diguéssim, interpretatiu, per si us hi voleu distreure. Si tornem al camí, finalment també anirem acostant-nos a la Font de la Portella, però també tindrem aquests paisatges tan bonics, el Turó Roig i tota la carena del camí ral. La Roca Salvatge, el Paller Tot l'Any, que són monòlits molt, molt típics. I finalment arribarem a la Font de la Portella, una font molt emboscada, també per un alzinar perfecte, maquíssim, bastant ben conservat, i que, bueno, normalment raja, la font. Val a dir que aquesta foto ja té uns anys i ara hi ha hagut un desprendiment de pedra i està més malmesa. Clar, la natura està viva i la muntanya també, i aleshores hi ha desprendiments a vegades quan hi ha pluges i ara hem d'arreglar una mica la font. L'hem d'arreglar una mica perquè torni a funcionar bé. Bueno, ens anirem a la segona proposta. Hi ha algú que truca? Dic, sí, sí. No, que anem una mica justos de temps, però bueno, això... Val, perfecte. Segona proposta és a la serra de Sant Llorenç, per tant, a l'altra serra, i començarem també un equipament que està al Coll d'Estanalles. Aquí estem una mica més alts i anirem des del Coll d'Estanalles a un altre coll, el Coll d'Eres, d'acord? És una mica més llarg perquè són 1,5 km d'anada i 1,5 km de tornada, són uns 3 km. Són bastant planers, però bueno, tinguem en compte això. Les característiques són diferents. Aquí és un itinerari que va al descobert, bàsicament. De Coll d'Estanalles a Coll d'Eres, sobretot, no tenim bosc que ens tapi, i sinó que tenim moltes, moltes panoràmiques, moltes vistes, molts paisatges. Per tant, també és recomanable poder-hi anar, per exemple, a la tardor, ara mateix, ja veureu per què, i si aneu a l'estiu, doncs aquí sí que haurem de prendre precaucions per la calor i la insolació, amb gorros, cremes, etc. Val? Aleshores, també podem fer una extensió, que és complicada des d'un punt de vista de la mobilitat, que és anar dins de Coll d'Eres a la cova Simany, que és una cova gran que hi ha al parc, i és prou característic les coves al parc i així com els avencs, i aleshores doncs, bueno, és interessant de veure-la, tot i que l'accessibilitat és difícil. Val? Aquí el punt de partida també és un centre d'informació, també adaptat, accessible, tota una sèrie de tasques que s'han fet els últims anys perquè tothom hi pugui accedir. En aquest cas, però, està a la carretera Terrassa-Talamanca, aproximadament al quilòmetre 15. Això ja és al municipi de Mura, i també està obert dissabtes, diumenges i festius de 10 a 3 i podeu contactar en aquest telèfon. Té un aparcament també accessible amb una rampa que permet doncs, les cadires de rodes i persones amb mobilitat reduïda poder anar doncs, tranquil·lament per aquí. I tot un sistema de rampes també per anar accedint als equipaments o als diferents nivells de l'aparcament. En l'equipament s'està preparant ja de fer una exposició en aquest edifici d'aquí i aquest és el centre d'informació on us atendran, si aneu els caps de setmana i festius, i us podran explicar altres alternatives per fer a la zona. No? Bé, sortim també pel camí que està al costat de l'equipament i aquí és accessible no perquè hagués fet un treball especial a la Diputació d'adaptació, sinó perquè ja és un camí asfaltat. Val? Hi ha una petita dificultat a l'inici perquè hi ha una mica de pujada, per tant, haurem d'apretar una mica aquí, però després la resta del camí passa bastant planejant,
per dalt i pel peu del Montcal, que eres el Montcal. Val? Quines coses destacables? Però sobretot els paisatges. Com que és un lloc bastant alt del parc, tenim molts paisatges. D'una banda, els paisatges de les rouredes. No tenim moltes rouredes al parc, però sí que n'hi ha unes quantes i des d'aquest itinerari és un molt bon lloc per veure-les. I la tardor doncs, té aquesta varietat de colors, no? Des dels verds més clars, més fosquets dels boscos perennes, fins als grocs, taronges i vermells dels boscos de les rouredes, no? És un bon lloc per veure-les. I també una visió també de la Serra de l'Obac i, en aquest cas, de la Mata a Montserrat al darrere. En fi, panoràmicament és un itinerari molt, molt xulo. I, de fet, també és el lloc on comença la Riera de les Arenes, que ens parlava abans la Marga, que veiem un tram en l'itinerari de la Serra de Santa Magdalena. Doncs aquí és l'origen de la Riera de les Arenes. Val, acabo amb les dues itineraris, però també m'agradaria presentar-vos programes d'activitats que també us hi podem afegir. Les passejades guiades se'n fan dos cada mes. Es poden consultar a la web de la xarxa de parcs o es pot demanar quan aneu als centres d'informació. A més, aquestes passejades són per tot el parc, vull dir, de temàtiques diferents, naturals, humanes, etc., paisatgístiques. I, a més, en cas de que hi hagi una dificultat amb la mobilitat, tenim aquesta eina, que és la Joylet, aquesta bicicleta de muntanya, que, demanant-la amb una mica de temps, organitzem visites al parc amb ella. És un servei gratuït que ens permet anar per tot el parc, també, pràcticament. Pujat a la mola un munt de vegades amb ella. Després, tenim un programa de teatre als parcs naturals, a Sant Llorenç, però també al Montnegre, també al Montseny. Són petites espectacles teatrals de dos actors que ens expliquen una història relacionada amb el parc. També ho fem des de la Casa Nova, en aquest itinerari que hem dit. Això està calendaritzat o fins i tot per grups. Si ens truqueu, us podem organitzar una d'aquestes aquests espectacles. És gratuït també. I després, per exemple, participar al Viu al Parc. El Viu al Parc és un programa cultural. Hi ha una matinal cada any, que és com la Festa Major, i normalment es fa a la Casa Nova, que ja l'heu conegut, per tant, molt accessible, i que és per tots els públics, i públic familiar especialment. I ja per acabar, perdoneu, els programes educatius. Tenim programes educatius, el Viu al Parc a l'escola, o coneguem els nostres parcs, que també tenim adaptacions també per educació especial, que ho estem treballant amb els companys i companyes que estan aquí de Crespinell, i que hi podem participar. I que si hi ha algun nano de l'escola doncs, que té dificultats de mobilitat, tenim la Joylet, com hem dit abans, i pot vindre a fer-la també com tothom. I també el fet de que les escoles ens poden trucar, o els esplais, o les associacions, per demanar aquesta Joylet quan vagin per lliure al parc o facin les activitats que vulguin. També les ampes, I jo ja acabo, Paula, ho sé. Potser ja m'he accelerat, perdoneu. No, és molt interessant, hi ha moltes coses a dir, però sí. Bueno, tens algun... Ja estaria Enric o... Sí, jo per la meva banda, sí. Vale, perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Pel xat hi ha hagut una pregunta del Pep que pregunta si podem tornar a comentar lo de la cursa. Llavors, l'Eva, que és qui ho ha explicat al principi, no sé si està atenta, si està sí, ara mateix... Sí, ara estava buscant una icona per compartir on s'explica lo de la cursa. Vale? És una cursa que comença demà i funciona que cadascú fa els quilòmetres que vulgui i ha d'informar per WhatsApp a un mòbil que ara donarem, és que ara us ho intento compartir. Doncs això, es pot participar cada dia, es pot fer individualment, en grup, com vulgueu. Es tracta que si jo avui, per exemple, vaig a caminar i faig 3 quilòmetres, doncs envio un WhatsApp i dic, soc la Eva i he fet 3 quilòmetres. I nosaltres ja anirem sumant i l'objectiu és arribar pues, això, a Ucraïna, 2.000 i pico de quilòmetres. ¿Vale? Un segonet perquè vull trobar una imatge que està tot molt, molt ben explicat. Si em doneu
dos minuts ho busco, d'acord? És la de les xarxes, Eva, la de... Estava posant-ho de les xarxes. Si tu ho tens a mà... Llavors la comparteixo. Perfecte, perfecte. I tu l'expliques. Sí. Vale. Que són els passos per participar, no? Sí, sí, sí. La... sí. Vale. Molt bé. Doncs la obro, que la tinc aquí. Vale. I així veiem com poder participar. A veure, un segon. Sí. Vale, aquí. Ui, espera. Pues mira, se m'ha apagat coses del directe. Espera un segon, que ho trobo. A veure qui la troba abans. Se m'ha apagat l'ordinador. Espera, però tinc un altre, que estic aquí amb diverses pantalles. A veure, espera. A veure, he trobat algú. Vale, em sembla que és això, em sembla. Vale, ho puc compartir ara, vale? A veure... A veure si surt, és que no tinc molt clar que... Veieu la imatge? Jo sí. Jo sí que la veig, eh? Vale. Vale. Sí. Doncs això, veieu, cursa capacitat diversa. Els quilòmetres ens fan visibles. El primer punt és imprimir el dorsal que trobareu a la pàgina web. O si no, si això és molt complicat perquè no tenim impressora, el que sigui, ens posem alguna cosa de color taronja, que és el color que simbolitza la discapacitat. Punt 2. Surt a córrer, en bici o a caminar. Pots fer-ho on tu vulguis, quan tu vulguis i amb qui vulguis. Fes-te una foto durant el recorregut. Pas 4. Envia'ns un WhatsApp, aquest número que diu aquí, el 619-034-934, amb el teu nom. Per exemple, doncs jo em dic Pep, he fet 3 quilòmetres i envio la meva foto. I després, si tenim ganes, ho podem compartir a les nostres xarxes socials, com per exemple a l'Instagram, amb els hashtags Cursa Capacitats Diverses i Terrassa Trenca Barreres. I després això, tenint en compte que cada quilòmetre suma i podem començar demà i fins al 3 de desembre, si ens ve de gust fer-ho cada dia, això ja és lliure de cadascú. D'acord? Doncs no sé si ha quedat prou clar, però bueno, és fàcil, eh? Vull dir, aquí està ben explicat i es tracta de que cada un faci els quilòmetres que li vingui de gust, una vegada o cada dia o quan vulgueu. D'acord? Però l'objectiu és per... Sí, us explico. L'objectiu és cobrir la distància que ens separa de la ciutat de Nikopol, a Ucraïna, perquè allà hem contactat amb una entitat que es diu TANU, que gestiona allà diferents projectes educatius, sobretot amb nens, i allà també participaran, o sigui que allà també faran quilòmetres, també ens enviaran les fotos, ens diran els quilòmetres que fan. I bueno, ara intentaré ensenyar-vos a la pàgina web i el mapa on s'anirà sumant la distància que fa cadascú. I Eva, només afegir, és per commemorar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, val? I llavors, com més quilòmetres fem, doncs més visibilitat es donarà, no? Li donarem al col·lectiu. Sí. I llavors, per això, la cursa s'acaba el 3 de desembre, que és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Llavors, comptarem tots els quilòmetres que hem fet i a veure fins on hem arribat. Sí, exacte. Perfecte, moltes gràcies. Això ho anirem publicant a partir de demà per xarxes socials i de més. Es començarà a publicar. Això és com la primícia, és la primera... La primera informació, vale? Però ja a partir de demà ho posarem cartells per xarxes socials, etcètera. Val? I llavors, una molt bona proposta doncs, serien aquestes de l'Anella Verda i del Parc Natural, no? I sí. Per poder començar a fer quilòmetres per aquesta cursa. Sí, no sé si ara veieu un mapa.
Doncs aquí, en aquest mapa s'aniran sumant les distàncies. Aquí, per exemple, veiem que han participat ja unes persones, això és de prova perquè la cursa comença demà. I veureu que dia a dia doncs anirem avançant i la idea és poder anar a Ucraïna. D'acord? Vale. Perfecte, moltes gràcies. A veure, hi ha alguna paraula demanada? Sí. A veure, el Roger Cardellach, si ens vols comentar la pregunta. Sí, val. Mira, primer de tot agrair-vos la xerrada. Val? Molt interessant tant la part dels entorns de Terrassa com la de la Casa Nova de l'Ubac i a Sant Llorenç del Munt. Jo volia comentar-vos una cosa. Aprofito aquest espai per comentar-ho. Mireu, el meu fill, el Guillem, té 10 anys, va a l'escola Fàtima, ell té una discapacitat intel·lectual i llavors l'escola ara aprofita molt per sortir a fora, no? I ara en temps de Covid, doncs què millor que sortir als exteriors per fer activitats. Llavors es troben, clar, l'escola Fàtima està al Pla de Bonaire i està a tocar de tota la zona nord de l'Anella Verda, que és aquesta zona de Can Bogunyà, Can Carbonell, a la zona del Club Egara, que és una zona molt planera, però es troben amb una dificultat que és creuar la B40. Val? No pel trànsit, sinó per voreres i graves que hi ha que dificulten molt a les persones doncs, que van amb cadira de rodes o que tenen una mobilitat reduïda. Llavors, jo volia aprofitar aquí doncs, que doncs esteu les persones de capacitats diverses de l'Ajuntament de Terrassa, doncs per comentar-ho. De fet, nosaltres ja fa més d'un any o així ja vam fer una instància i ho vam demanar perquè, diguéssim, és l'únic punt que, o sigui, és on es troben més dificultat. No es troben tanta dificultat ja en l'entorn natural, que és un camí planer, sinó que on es troben més dificultat per creuar aquestes voreres i aquestes graves que hi ha per creuar la B40. Jo suposo que, clar, deu haver-hi un programa d'administracions, això deu ser de la Diputació, m'imagino, i deu haver-hi un tema que deu ser complicat a l'hora de que entre administracions doncs, es posin d'acord i ho agilitzin. Però, en tot cas, primer de tot, agrair-vos la xerrada, dir que tenim una sort brutal, com deia l'Enric, de tenir uns entorns naturals com els que tenim, som uns privilegiats, i això, doncs, aprofitar per fer aquesta esmena, no?, d'aquest accés cap a l'entorn natural. Merci. Moltes gràcies per la intervenció. Ara la havia demanat la paraula a la Montserrat Soriano, també. Sí, gràcies. Mira, simplement, per anar ràpid, volia preguntar els passos que heu donat per poder participar-hi, incloure el cinquè pas, que és pujar-ho a les xarxes. Pregunto si això és obligat o no, perquè hi ha gent que no fa les xarxes. Ho dic perquè a vegades, si no ho puges, doncs el projecte no tira endavant, no? Perquè estan interconnectades les coses. No sé si és imprescindible o no. Només això, gràcies. No és imprescindible. Eh? És una cosa voluntària que qui sigui actiu a les xarxes socials i vulgui ho pot fer, però qui no vulgui fer-ho no hi ha cap problema. Diguem que el que és imprescindible seria enviar-nos el WhatsApp amb la foto, perquè amb aquesta foto sí que la penjarem a la pàgina web que us ha ensenyat l'Eva abans i podrem comptar els quilòmetres. O sigui, la manera de comptar i de visualitzar és el WhatsApp sí que és l'obligatori, el de les xarxes és opcional. Exacte. A veure, hi ha una mà alçada de la Marga, però no ho sé, deu ser... Sí, no, jo sí? Volia parlar amb el Roger, que ha comentat això, que sí, que pel tema de l'accés als camps de... Bueno, als recorreguts de Can Bogunyà, Can Carbonell... Jo si puc compartir un segon, intento ser molt ràpida i si no funciona, no, doncs no ho faig, però volia compartir la imatge... No funciona.
no sé per què. Bueno, volia compartir la imatge del Google Maps perquè m'expliqués una mica on està aquesta dificultat de passar la B40. Jo no coneixia aquesta instància, però ens hi posem perquè precisament és un dels objectius, no? Fer accessible també aquesta anella verda. Marga, t'ho puc passar, sí, si vols, per correu electrònic. Ah, doncs d'acord. Bueno, ja des de Medi Ambient no ho portem directament, però com que és un accés a l'anella verda, sí, bueno, sí que m'interessaria saber en quin punt està. És un rotllo no poder compartir ara, i no sé per què, no puc compartir el mapa. Marga, si li dones el botó compartir pantalla, ja has donat? Sí, sí. Bueno, em passa una cosa. Hi ha com tres opcions, no sé, compartir tota la pantalla. Potser si li dones allà, sí que et deixa. Ah, espera. Per què? He posat un Google Maps. El veieu ara, un Google Maps? Sí. Sí, sí. Sí. Ah, que bé, perfecte. Vale, sí. Ja he trobat un... D'acord. Bueno, l'escola deu estar per aquí, ara no la recordo, però, bueno, no sé si Roger, veus el meu cursor, eh? Bueno, ara jo no sé on està la... Ah, aquí, mira-la, la Fàtima. Aquí està. D'acord. Doncs suposo que vosaltres voleu creuar per aquests passos de vianants que hi ha aquí, oi? Exacte. Vale. I aleshores el problema és amb les voreres de l'avinguda La Cetània? Sí, o amb les voreres de la B40? No, és des de la... Com has dit? Les voreres d'aquí del carrer? Ah, del carrer. Aquesta zona d'aquí. I llavors tot aquest pas que hi ha fins a aquest d'aquí, que és gran. Això es grava, vale, d'acord. Grava que dificulta molt el pas. D'acord, d'acord. Perquè doncs... a partir de llavors l'accés està molt bé. Sí, jo volia aprofitar també que tinc aquesta imatge perquè aquest recorregut que comenta el Roger també és molt planer, com tu deies, i és una... no l'he comentat perquè aquest no està senyalitzat com us explicava abans amb aquelles senyals. I per això aquest és un projecte que farem durant l'any 2021, tot i que els camins, com bé deies, ja estan bé, més o menys. Ara arreglarem aquest camí d'aquí, que és el camí de l'Escaiol, que és el camí públic. Bé, sé que és difícil amb el cursor, però bueno, aquest camí d'aquí ara l'arreglarem perquè hi ha alguna esquerda i de seguida ja esteu en aquests recorreguts que poden ser circulars i que, per exemple, aquest penso que fa un parell de quilòmetres i que ja el feien des de l'escola moltes vegades, des de l'escola, bueno, des de l'institut que hi ha aquí, Escola Serra de l'Ubac. I és molt interessant aquest recorregut, és petit, bueno, vull dir, curt, fàcil i planer. I Roger, m'apunto això també perquè, bueno, tot i que nosaltres ens encarreguem, diguem, de la B40 cap amunt, també és important veure per què no podeu accedir. La B40 és del Ministeri, més que la Diputació... ens topem amb el Ministeri de Fomento. Però, bueno, això no vol dir que no puguem solucionar els temes. Doncs ja està, deixo de compartir. Val, perfecte. No sé si hi ha alguna intervenció més. De moment no hi ha cap paraula demanada. Llavors, si no hi ha cap pregunta més, el que faria més és donar part per acabada la xerrada. Agrair-vos molt als ponents haver participat i als participants haver-vos inscrit i dir-vos res, que us farem arribar d'aquí properament un resum de la reunió amb els diferents enllaços i informacions i això, val, perquè pugueu seguir aprofundint i participant en aquesta cursa de capacitats diverses, si pot ser, si us animeu. I dit això, doncs molt bon dia i moltes gràcies a tothom per haver participat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Adéu. Adéu. Gràcies.